som conscients que la nostra feina no només és la consulta, el que jo com a metgessa pugui fer, sinó en col·laboració amb la Mireia, amb la meva infermera, amb l'equip d'administratius, les TCAIs, les treballadores socials, el personal de neteja, el personal de seguretat, som un equip que té com a objectiu donar una millor atenció a la població del barri del Besòs. I aquest és el nostre centre, no? Nosaltres el que fem és organitzar-nos per poder donar resposta de la millor manera, amb els nostres errors, els nostres encerts, però ajudant-nos els uns als altres, no? amb aquest objectiu. Com a valors així més importants, jo destacaria doncs, potser no, la responsabilitat de les nostres accions, no? El respecte cap a la persona, la confidencialitat, la intimitat de la persona, la justícia social, no? Atendre tothom per igual i, bueno, i sobretot també el fet de comprometre'ns a desenvolupar-nos professionalment. Cada professional té unes funcions i unes aptituds que s'han de desenvolupar al màxim. Llavors, el que es pot resoldre en un moment al taulell no cal que arribi a cap consulta. El que es pot resoldre amb una visita telefònica d'infermeria no cal que arribi a una visita presencial d'infermeria, no? Llavors, no es tracta de treure feina als uns als altres, sinó que es tracta de donar la millor resposta a la persona. Bueno, tenim competències diferents, no? Els metges i les infermeres tenim competències diferents, però crec que els valors són els mateixos, no? Perquè, bueno, treballem en equip i, de fet, acabem atenent a les mateixes persones, no? Al llarg de la vida. Jo crec que la confiança entre metgessa i infermera és essencial, no? Per el que hem dit, no? Per atendre el pacient de manera integral. Però també crec que és molt important de cara, no, a nosaltres per, bueno, desfogar-nos, distanciar-nos, compartir experiències, bueno, també per fer-nos costat, no, davant les adversitats del dia a dia. Bueno, de fet, passar consulta a vegades no és fàcil, no? Tenim situacions complicades, no? I per tant jo crec que és essencial, no, cuidar-nos entre nosaltres. Perquè si estem bé, no, emocionalment, doncs també ho farem millor la nostra feina i la transmetrem als pacients. Poder recuperar la presencialitat ha sigut un element de cura per a nosaltres com a professionals, no? Perquè el fet de la necessitat, no, de moltes persones d'explicar què els havia passat, tot això, no, en situacions a moltes vegades molt dures, i veure, no, doncs que s'alegraven també de veure'ns a nosaltres, doncs tot això ha sigut curatiu i reparador tant per pacients com per mi com a professional. La relació, no, entre metgessa i infermera també es transmet, no, en el pacient, i jo crec que, bueno, ells ho veuen i que veuen que som un equip, no, i que poden comptar amb nosaltres. Bueno, això és el que crea un vincle encara més fort, no, entre pacient i professionals i pacient. Penso que és important que, perquè l'atenció primària sigui forta de veritat, que hi hagi aquesta doble component, no? Des de fora, des del sistema, des de la societat, que se'ns demani, no? I se'ns doti de recursos per fer-ho i que nosaltres ens creguem la importància de la nostra feina.